segueix és estrany, fa molta por. La foscor, el fum verd, el carrer queda desert. Un fantasma? M'heu d'ajudar! Gos forts, el poder brillar. Gos forts, el poder malvat ja no ens farà por. Gos forts! Són aquí, no sé on, tot això fa molta por. No trigueu, no pareu, veniu a ser de capturar. Gos forts! I tornem d'aquí 10 minuts, estigues a punt. Vestuari sí, maquillatge també, accessoris... No! Ho pots provar? On la dec haver posat? Nita-la. Mascarada! Soc la Charlie i us parlo pel Ghost Block en directe des de la parada del Roland, que acaba de treure un Frankfurt especial Ghost Force. Hola, Andy. Ens pots dir què et sembla aquesta recepta nova? Tu que ets fan incondicional dels Frankfurts? Ja ho pots ben dir, en menjo per esmorzar, per dinar i per sopar. I m'agraden tant els Frankfurts que sóc capaç d'endevinar-ne els ingredients sense mirar. Vols que t'ho ensenyi, Carla? No té gaire interès periodístic, però va, per què no? Ei, sabíeu que els Frankfurts no els van inventar els americans? Resulta que els va inventar un alemany. Ah, sí? De veritat? No ho sabia! Un moment, que encara no he començat. Jo diria wasabi, melmelada de maduixa i xampinyons. Sóc el millor! És brutal! Tens una cultura general que és una passada. Haurien de fer un reportatge sobre tu. Un reportatge sobre el rajat? Però jo he endevinat els ingredients sense mirar. L'haurien de fer sobre mi. Sabíeu que els gossos salsitxa els hi diuen així perquè fan pensar en un Frankfurt? Acció! La força d'un superheroi no es mesura per la mida dels seus músculs, sinó per... Talleu! La força d'un superheroi no es mesura pel seu número de peu. Per la mida del nas. La talla dels mitjons del seu esquirol. Presa 193. La força d'un supermansai. Perdó. Molt bé, fem un descans. Però on s'ha vist que un actor no sigui capaç de retenir una línia de text? Hauria d'haver continuat fent de lampista, com deia la mare. Què et passa, tu? Et fa riure? Et fa gràcia el patiment d'un actor dolent? Però... L'Andy s'ha llevat superdora avui, per primera vegada a la vida. Devia voler anar a jugar a bàsquet o a menjar-se un Frankfurt del Roland o... Un moment, què? Mira, és a la biblioteca! Hola, germanet. De veritat que estàs llegint el diccionari? Sí, i ja que m'ho pregunteu, encara em falten 1.898 pàgines per llegir. Sabíeu que el cotó de sucre és una creació culinària inventada pels italians? Data del segle XV. Quan hagi acabat amb la C, ja podré començar amb la D. En comptes d'anar-se a menjar un Frankfurt, s'ha posat ulleres i ha vingut a llegir el diccionari a la biblioteca? Potser s'ha donat un cop al cap. Què, Baker? Preparat per la derrota? Vols fer un partidet amb mi després de classe? Avui no, Drake. Ho sento. Què? Et fas enrere? No em diguis que ara t'has tornat un gallina. Per si no ho sabies, la gallina és la femella del gall. És ovípara i és un ocell de corral cobert de plomes. Has vist que tingui plomes, jo? M'hauré de buscar un altre rival. Ei, tu! Després de classe fem un partidet. Ens vols explicar alguna cosa, Andy? Ei, escolteu, hauríeu de venir al laboratori el més aviat possible. Senyoreta Jones? Sou aquí! Estic fent un experiment. Estic fent un trampolí fet exclusivament de fantoenergia, però... Com us ho diria? La qüestió és que m'he equivocat fent els càlculs i ara no hi ha manera de parar-lo. En aquest moment és a una altitud de 3 grams, senyoreta Jones. Deus voler dir de 3 metres, oi? Ja li donem un cop de mà. Em
Pensava que no esperaria mai. Ara ens hem de preocupar d'una cosa més important. S'ha despertat un fantasma totalment desconegut i va a gran velocitat cap a la 5ª avinguda. Endavant, Ghost! Ara que hi penso, no valdria més dir Ghost Force preparats per l'acció? Ghost Force, entra en acció! Fury! Crash! Miss! Ghost Force! Sóc un actor dolentíssim! No passa res, para de plorar, ja te'n sortiràs. Tranquil·litza't, sisplau, t'ho suplico, que hem de rodar una pel·lícula! Què passa? Què li ha agafat? Mireu! Un altre fantasma! Un moment, hi ha 3 fantasmes? Segons la meva anàlisi, el fantasma modifica les emocions de la gent que toca. Oh, Fury, pot ser que aquest matí t'hagi atacat aquest fantasma? Aquest fantasma és una monada! Però és igual, hem de neutralitzar les màscares! Sabíeu que les màscares les van inventar els dinosaures? Primer de tot, no diguis bestieses. I segon, es pot saber què et passa avui? Oh, Crash! Crash, estàs bé? Sí, estic bé. Estic perfectament. Fury, l'hem de distreure! Tu desactiva les màscares amb el flexipoder! A veure, tenint en compte la distància, la velocitat de llançament multiplicada per l'elasticitat del flexipoder i això dividit per l'agilitat del fantasma, hauria de donar... Llavors... No m'hauria pensat mai que et diria això, però para de pensar i mou-te! Mist, estàs bé? Estic perfectament! És massa potent! Hem de passar el contacte per neutralitzar les màscares, entesos? Salta aquí dins, Fury! Segurament seria més correcte dir travessa la porta. Crash! Ja hi vaig, però no pot ser una mica més agradable? S'ha acabat! Ja n'hi ha prou de riure! Ja me n'encarrego jo. Sabíeu que Times Square no és una plaça quadrada, tot i que Square vol dir... Pots saber què et passa o què? Explica'ns-ho a paraules que sàpigues què volen dir! Només miro de ser més culta. És això, una mica com el Rajat. La Carla i la Charlie el troben més interessant que mi. Els teus punts forts són l'instint i el sentit de l'humor i no els coneixements enciclopèdics! El que necessitem és el Fury de veritat! Sense ell no podrem capturar el fantasma! Sí, és prou evident. Vull dir, doncs som-hi! Sí que és ràpid, aquest fantasma. Jo l'entretinc i vosaltres li traieu les màscares. Com va, gracioset? T'has menjat un pallasso?
Brillant, tot teu! Intensitat màxima. Aviam si ho endevino, ara et posaràs a plorar. Què et passa, Ganàpia? Ja no rius? Em sembla que té problemes per controlar les emocions. Dràcula! Molt bé, gràcies, Gos Force! Com deia, la força d'un superheroi no es mesura per la mida dels seus músculs. Sinó pel coratge del seu cor. Oh, ho heu sentit? No m'he equivocat. És veritat, són boníssims aquests frankfurts. Me'n podria menjar 2 i tot. D'això, sabíeu que hi ha un terme científic per la gent com nosaltres? Els amants dels frankfurts! Perquè ens encanta menjar frankfurts!